Són agents de la policia local de Manacor, minuts abans de declarar davant el jutge per haver disparat un home al setembre del 2021. Segons els policies, l'home els amenaçava amb un ganivet i va resultar ferit pels trets. Els agents han rebut el suport dels seus companys. Bon dia. Balears encapçala l'encariment del preu del lloguer a Espanya. Un augment dels preus que, segons diferents portals immobiliaris, supera el 20% respecte dels del 2022. A les Illes el preu per metre quadrat es fa entorn als 14 euros. No és el més elevat de l'Estat, per damunt de Madrid i Catalunya, però a les Illes són les condicions més cares dels darrers 6 anys. De l'accés a l'habitatge se n'ha parlat al Parlament. El govern assegura que s'han fet 1.300 pisos públics des de 2015 i culpa de la manca de més habitatge a preu digne a l'elevadíssima demanda i a la manca d'oferta. Mentre el Partit Popular diu que la gestió de l'executiu en aquest aspecte és una errada. Tot el que fan vostès és un disbarat i el de proposar viure dins contenedors ja atenta contra la dignitat dels ciutadans i nosaltres no ho permetrem i si vostès ho fan nosaltres d'aquí 3 mesos ho canviarem. Aquesta és la política que vostès representen. No en volen d'habitatge públic. Per tant, no me vengui a contar històries d'altres temes. No volen que habitatge públic passi gent. El Partit Popular no defensa l'habitatge públic. I a Sevilla ha començat el judici contra el sergent acusat de matar el legionari mallorquí Alejandro Jiménez durant unes maniobres amb foc real a Alacant. El suboficial està acusat d'homicidi imprudent, obstrucció a la justícia i abús d'autoritat. La fiscalia li demana 7 anys i mig de presó. Altres 7 militars també estan processats, entre ells un capità, acusat també d'encobrir els fets i ordenar a altres soldats amagar el cas. Els fets són del març del 2019, mentre la legió feia uns exercicis al camp de maniobres alacantí d'agost. L'Ajuntament de Sant Josep continua retirant els vaixells dipositats al costat de la carretera de Cala Tarida, aferrat al dipòsit il·legal de vehicles. El propietari del solar va ser detengut ahir per dificultar les tasques de neteja. Les campanes de les esglésies de Menorca han repicat avui migdia per anunciar el nomenament del nou bisbe. Gerard Villalonga ha estat designat pel Papa Francesc com a nou titular de la diòcesi. Villalonga és el segon menorquí que exercirà de bisbe a la seva illa. I també fa 21 anys que el Consell de Mallorca va comprar la casa de Santanyí on va viure l'escriptor Blai Bonet. Els condicionaments de l'edifici ja han acabat i aquest estiu acollirà les primeres activitats. La reforma de la casa, Blai Bonet, centre de pòsia, ja està enllestida després de més de 3 anys d'obres. Ara només queda equipar les instal·lacions que estaran dedicades a l'estudi i divulgació de la poesia i també serà una residència per artistes i escriptors. I aquesta bargueta és un gussi. Ha estat construïda amb fustes de pi i alzina per mestre d'aixa al Club Nàutic de Calagamba, amb l'objectiu de conscienciar de la importància de les embarcacions tradicionals. És una barca petita que té la mateixa forma a proa i a popa, i això li permet remar en les dues direccions amb facilitat.